Ets tu l'escollida! El senyor és amb tu! Qui ets tu? Sisplau, no tinguis por, Maria! Sóc l'àngel del senyor i et porto noves notícies. Déu t'ha escollit entre totes les dones del món perquè siguis la mare del seu fill. Déu m'ha escollit? Com pot ser si no estic casada? Tindràs un fill, serà fill de Déu i l'anomenaràs Jesús. Fill de Déu? Per ell tot és possible. Sóc l'esclava de Déu, que es compleixin en mi les teves paraules. Isabel també tindrà un nen. Però si és molt vella, té més de 50. Home, és l'esposa del sacerdot Zacarias i cosina de Maria. Què? Ai, no m'ho puc creure. I Maria es casarà amb en Josep el fuster? Ell també ha tingut... Els romans ens volen comptar. Volen demostrar qui mana. Els censos són per augmentar els tributs. I ja sabem on van els diners. A Roma. I per què? Què ens dona Roma? Però ara el més important és... I què fem nosaltres? Tu tira cap a casa i no sortis fins que no hagis après a respectar la gent gran. I nosaltres posem-nos a sota cobert. Jasmina! Què voleu? Aquesta parella que us fent una habitació. Em sap greu, però no tenim més lloc. Tenim una estable plena d'animals. Estareu sota cobert molt més millor que dormir al ras. Moltes gràcies, Déu vos guard. Avui és dia de gràcia, amb molt bon temps, però una mica de vent. Però ja és habitual en aquestes valls. Dimecres de mercat, ple a gom a gom. Gaudirem del menjar i beure robes, joguines, espècies, delícies i molts altres regals per a cinc sentits. Del nostre entorn també tenim productes artesans, com cereals, mels, olis, avellanes, espècies, formatges i plantes medicinals per al mal d'amors i també pel mal de veus si porten estona viatjant. Pel que fa a la cor i per a aquells que volen fer una mica el tafaner, Pere III el Cerimoniós ha anomenat a Leonor Maria de l'Aragó i Foix com la senyora de Valls. Aquesta demana a tots els camperols pagar l'impost del vidre en aquesta setmana. Així s'estrena la reina Leonor de Xipre. Ja veurem com s'acabarà. Primera classe de llatí a l'estudi. Rosa, Rosa, perdó, senyoreta! Quin nen més guapo! I ve de l'estudi! Hola, no, i qui ets? Senyoreta! Ai, és el meu pare! Me n'he d'anar! Estàs veient-me a l'estudi! Quina noia més bonica! Què és això de l'estudi? Sóc un noi de l'estudi! Sóc un noi de l'estudi! Rosa, Rosa, Rosquelleda! Orfleta, filla meva! Últimament em veig una mica... ha caigut. Sí, pare! És que l'altre dia per primera vegada va passar un noi i va fer que per primera vegada m'enamorés. Ah, tu per primera vegada enamorada? Sí. Home, tira, tira, que per algú deuen servir els diners, diaris, que t'ho... La casa de la meva estimada! Bona tarda! Quants diners tens? Molts diners! No tots com jo! 10 diners! 20 diners! 50 diners! 150, 100 diners! Ah, ah! Ara, que aquest és el noi que fa la primera vegada! Ah, ah! Ursuleta! Ai, la quina estimada! Bé, com que veig que l'estimo molt, et donaré la mà de la meva filla! Això és un abús! Permetrem nosaltres un abús com aquest? Ens prenguin els nostres béns i abusin de les nostres filles?
Ho permetrem? No! Fora! Fora! Materna, família d'aquells que creuen en tu. Tu que dones protecció als teus emparats i fortalesa als dèbils. Reina i mare de tots els homes, il·lumina el camí de la meva vida. Pobre pagès tenia la filla faria 15 anys i encara no fila d'allà. Fila, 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 fila. Aquesta tarda, els nens que ha vingut a visitar la biblioteca... Vinga, nens, anem recollint, que tanquem la biblioteca.